El programa de prevenció de la Legionela ja està en marxa. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'àrea de benestar social de la Diputació de València en col·laboració amb l'Hospital General. El seu objectiu, prevenir y controlar la legionelosis. Desde la Diputación lo que hemos querido es entrar en una parte que es el tema de prevención, de control y de formación. La prestació de prevenció del bacteri de la legionela està destinada a aquells municipis menors de 10.000 habitants. Estos tenen l'obligació d'elaborar les anàlisis per a complir amb la normativa vigent. La preocupación de que realmente los pueblos pequeños, que lo he dicho antes, no tienen posibilidades técnicas para poder estar haciendo este seguimiento. Gràcies al programa, 90 municipis de la província de València es veuran beneficiats. I és que amb este conveni de col·laboració van a realitzar-se més de 360 analítiques de les aigües per a evitar riscos innecessaris. Se transmite sobre todo por los aerosoles, es decir, cuando hay agua en suspensión que se desplaza por el viento o por algún otro vector, y sobre todo en las personas que tienen algún problema inmunológico, que tienen alguna depresión de su sistema inmune, son en las que se suele desarrollar la enfermedad. El programa de prevenció impulsat per la Diputació de València recorrerà un total de 5.000 quilòmetres amb la finalitat de prendre totes les mostres necessàries per a prevenir la legionela.